Bon dia, estem... Sí, està estupendo. Estem al Museu Marítim de Barcelona amb la Glòria Ribera, la tercera convidada d'aquest especial de Nadal. Bé, Glòria, et podries presentar tu mateixa? Em pots explicar qui ets, què fas? Pues jo sóc la Glòria, sóc cupletista i vedet quan m'aprete. Ser vedet és molt compromès. Però sóc cupletista, actriu, creadora, cantante, modelo no. I... No. I bueno, ara aquest setembre vaig estrenar el meu segon espectacle que es diu Parner, de copla, de couplet, de revista, n'hi dic jo. El primer, que era Versiones parciales y erróneas de mi vida y mi gloria, li deia varietat postdramàtica, però ara m'ha cansat aquest títol i ara dic que faig més revista o varietats. Vale. O sigui, Déu-n'hi-do, tremenda Wikipedia t'espera. No, Déu-n'hi-do. Bé, doncs ara m'agradaria que m'expliquessis quina és la teva carta als Reis, no? Quina és la demanda que tu li pots fer al panorama cultural, artístic per aquest any nou que entra. Vale, pues com a carta que em vas demanar, pues jo he portat una carta, o sigui... Clar, per la màgia, que vingui la màgia, no? Llavors he portat una carta, com així com els nens, i tinc ganes de llegir-lo, la llegiré. Tu m'aguantes això? Quina vergonya. Vale, a veure. Ui, aquest no és aquí. Carta als Reixos he posat, perquè allà ponent diem els Reixos. Vale. A mi m'agradaria que es dignifiqués la professió de les artistes escèniques i que hi hagués més parner per totes. Que les temporades a percentatge de taquilla passessin de la història, vale? I que simplement tothom cobrés el sou digne per la seva feina. No és gran cosa, és una base, no? M'agradaria que hi hagués més ajudes, també de caràcter, o sigui, no competitiu, perquè després de gairebé 2 anys de pandèmia encara no hem tornat al ritme d'abans. M'agradaria que s'esborrés, per exemple, el concepte ranci que molts joves poden tindre per lo que és teatre, que a mi també em passava, i que descobrissin que anar al teatre pot ser tan o més brutal que anar a un concert. M'agradaria que tots els docents i els càrrecs acusats d'abusos se'ls prohibís treballar per sempre. També m'agradaria que en aquests anys 20 que estem revivint, no, les varietats i el couplet reconquistessin el paral·lel i que els teatres, en lloc de tenir una programació totalment aliena al que eren els Golden Years de l'Avinguda, comencessin a programar coupletistes. No sé, com ara jo mateixa, no? Per dir alguna cosa. I dius, a on? Doncs no sé, al Molino, per exemple, no? O sigui, farà mig any que l'Ajuntament el va comprar i aquí ningú s'ha pronunciat. O sigui, ja veieu les reines màgiques que només estic demanant currar. És com si fos una addicta. Jo soc superaddicta a la feina, soc superaddicta. I o sigui, només demano feina digna per les meves companyes i per jo. És com una carta als Reixos obreros, no? I, guaita, ni racons... Ai, no, què és racó? Ni capritxos, ni xalets. Tot això... I tot això ho aconseguirem ja després, els capritxitos. Però primer el parner, primer currar, suar. Com diu Miguel de Molina, cocinero, cocinero, aprovecha la ocasión, que el futuro es muy oscuro, que el futuro es muy oscuro, ahí, trabajando a comisión. Molt bé, Glòria, moltes gràcies per això. Tens tota la raó, jo tant de bo, això ho passarem, com els dic a totes, li passarem al rei, això. Li farem arribar al rei emèrito i tant de bo que tot això es compleixi. Tens tota la raó, primer ve la feina i ja s'ha d'arribar a una altra cosa, però em sap greu perquè realment és poc el que demanem, és que tampoc no se'ns estan en la olla, no? I dius... Bé, doncs moltíssimes gràcies per això i ara, evidentment, arriba el moment promoció. Necessito que te vendas ahora aquí ahora mismo. ¿Qué quieres hacer? ¿Qué t'agradaria ja directament com per tu, què tens a oferir? Explica'ns. Què tinc a oferir? Jo tinc un show preciós que s'ha estrenat, ha passat per tots els festivals
de Catalunya, els bons, els altres no. Que valen. I Parner. Llavors, hem tingut una tardor bastant guai, bona, no em puc queixar, però ara ve el 2022, que ara ve lo bo, ara ve la gira. I llavors jo crec que això és una crida a que la penya tingui ganes de vindre a veure aquest concert, diguéssim, entre la copla i el brilli-brilli, allà estaria Parner. Sí, em podeu seguir a les xarxes, Glòria Rivera. Tinc dates, sí, ara tinc dates. Mira, al febrer estarem a Torelló. Al març estarem a Lleida. Al maig, Mallorca. Estem tancant Madrid. A veure què passa en Madrid. Molaria molt anar a Madrid. El que passa és que a Madrid, si aquí parlem de taquilla, allà parlem de mitja taquilla, d'un quart de taquilla. Vull dir que és com... Uau! Però em ve de molt de gust fer el pas perquè és un espectacle molt... Bueno, no sé, el folklore és de totes. Llavors, això. I m'agradaria molt que la penya jove, ja que estem aquí amb la cartela, la penya jove pues, s'interessés pel que és la copla i no pensés que és una cosa que es posa franquista o rància. No. És molt xuli. Pues moltíssimes gràcies, Glòria, per venir. Moltíssimes gràcies per ser aquesta tercera convidada d'aquest cicle especial de Nadal.